Gran rebuda pel director Bernat Queclas, que avui, per primera vegada, ha agafat la batuta de l'Orquestra Simfònica de les Balears. Ho ha fet davant d'un públic molt efusiu, més de 1.500 nins arribats de diferents escoles de Mallorca. Mos ha enganxat a tots, crec que mos ha fet disfrutar, mos ha explicat superbé. Perquè toquen superbé, tenen una qualitat professional. Aquest clàssic els ha apropat la música clàssica a través d'un concert pedagògic. Els ha desgranat la sisena sinfonia de Beethoven, pastoral, perquè poguessin sentir des d'un despertar al camp fins a una gran tempesta. Els nens havien treballat prèviament la sinfonia a classe i els seus dibuixos han acompanyat la interpretació. I que els puguin sentir la música seva és un poc subjectiu d'aquest concert. He anat interpretant una mica dels passatges que anaven passant i de lo que anava contant un poc amb la música. M'ha agradat més la part de Tormento perquè aquell dibuixó era molt, molt guai. El concert s'ha repetit després per altres 1.500 escolars que des d'avui ja han fet una mica més seva la música clàssica.